record de Califòrnia realment no puc recordar res perquè no he viscut aquesta etapa, però sí que és veritat que he sentit parlar molt de Califòrnia des de moments familiars, inclús moltes amistats, he sentit parlar de tot allò que es feia allí i és veritat que trobem en falta el que pugui tornar-se a fer totes aquestes coses en un edifici tan emblemàtic com és el Califòrnia. Tinc 25 anys i fa 25 anys que aquest edifici està ahí i no recorde ninguna activitat ni ninguna celebració alrededor de lo que significa el Califòrnia. Els meus records són mínims, en veritat són més de quant a l'edifici. Un edifici al que mon pare em demanava, per favor, que no passara prop, ja que hi havia desprendiments i era perillós. De fet, era com la cançó de tots els dies cada vegada que anava al col·le, ja que soc del barri. Pues del Califòrnia jo records no en tinc, perquè quan jo vaig néixer a Califòrnia ja estava tancat, però tinc un munt de històries que conten els pares, els abuelos, de quan es feien les presentacions de festes, de quan estava al cine d'estiu, la discoteca també, però records pocs. La iniciativa de recuperar el Califòrnia considero que és molt important, ja que a Castelló comptem amb edificis importants també com és el Teatre Ideal o el Mercat, que són estructures molt emblemàtiques per al poble, i el cinema Califòrnia en la seva època va ser igual d'important com són aquests edificis ara i pot fer que Castelló creï un teixit més fort i més gran i crec que pot quedar un espai que se pot utilitzar per a moltes coses. Crec que és una de les postures que tinguem és molt acertada, ja que Castelló tinguem molts edificis emblemàtics i no poden deixar caure i farem ja que fer tot el que faci falta per mantenir aquest tipus d'edificis que realment és el que dona història a un poble i fa que un poble no perdi aquesta essència. Seria molt interessant, ja que el poble és un lloc on hi ha molta vida i molta socialització, especialment amb el bon temps, i jo crec que es pot aprofitar a muntó. I la gent fa temps que ho vol. La iniciativa de recuperar-lo me pareix superbé, perquè penso que és un edifici històric que està en el poble, que tot el món té històries superboniques d'allí i que a mi m'agradaria molt veure'l, perquè penso que, a més, tot el món diu que és superbonico i penso que està molt bé que es recuperi. Les activitats que m'agradarien que es feien en aquest edifici són recuperar totes aquelles activitats que antigament es feien en aquest edifici. És veritat que al poder accedir a l'edifici m'he donat compte de totes les grans possibilitats que té i crec que hi haurien moltes més coses que no se feien que se podrien fer allí. M'agradaria que en este nou cinema poguera ser o un cinema o un espai on simplement se fan activitats culturals, educatives, un espai on se pugui realitzar tot tipus d'activitats, ja siga lúdiques, culturals. A mi m'agradaria que es reprenguera també un poc la funció que tenia abans, perquè tindre un cine d'estiu, així que a les nits d'estiu hi ha tanta vida al poble, sobretot en festes, o per exemple que es feien les presentacions de festeres allí, o inclús algun lloc dedicat a la festa, perquè també al poble agrada molt la festa, tindre també el tema de la discoteca allí. Pense que les funcions que feia abans perfectament es podrien adaptar al poble d'avui en dia. Pues el que m'agradaria és que es fora com jo escolta que era, que siga un lloc de socialització, un lloc on abans venia tota la gent de la Contornau, això m'han dit, amb el trenet, i la gent jove, o inclús més major, tenia l'oportunitat de quedar amb gent, socialitzar. Ara la veritat és que a poc es fa als bars i ja està. En canvi, un lloc on se pot fer de forma regular totes les setmanes seria molt agradable i crec que és una cosa que porta la gent jove del poble demanant molt de temps.